Hola, em dic Alexandra i avui us tocaré una cançó de la Billie Eilish que es diu Bury a Friend. Espero que us agradi. Aquesta cançó la vaig conèixer en una festa de pijamas que vam fer i alhora quan em va preguntar la Vicky quina cançó volia fer, vaig dir aquesta. La diferència d'estudiar una cançó més típica i d'aquesta, doncs que aquesta cançó és una mica més coneguda que l'altra per mi. És coneguda. Perquè aquesta cançó ve de la Billie Eilish, que té 19 anys, va néixer el 16 de maig, del 2001 i ara té 21 anys.